El Salvador Dalí em fa coses és una obra que té un codi i un llenguatge molt propis i que cada espectador ha de trobar-li sentit, perquè nosaltres, jo com a directora i la proposta artística que fem, no té un sentit clar ni una direcció clara. Jo la vaig escriure perquè havia escrit anteriorment una obra que es titula Pruna, que va ser el Premi Adrià Gual 2019 i que va anar molt bé, que el públic va tenir una reacció molt bona del públic, i Pruna anava directament sobre els abusos infantils. Jo havia recopilat molt material i em semblava que no n'havia tingut prou amb Pruna, que necessitava enraonar més d'aquest tema perquè m'havia deixat molt sensibilitzada i m'havia obert els ulls a una realitat i a una tragèdia. Jo crec que una de les tragèdies contemporànies més greus que estem vivint ara, que són els abusos. I vaig haver de fer aquesta obra, El Salvador Dalí em fa cosa, des d'un altre prisma, que no és des del de la víctima. Per mi el teatre és un gènere literari. Jo sempre que afronto l'escriptura d'una nova peça no penso mai en la posada en escena, només penso en la literatura. Només penso en com puc tensionar el gènere, que és una cosa que a mi m'interessa molt, perquè m'interessa molt la literatura postdramàtica. I llavors, quan l'he de dirigir, i en aquesta obra em passava, no tinc ni idea de com fer-ho. No sé com traspassar això, que és un llenguatge literari, que té una vocació molt clara literària, a un llenguatge escènic. Perquè jo el llenguatge escènic no l'introdueixo ni l'incorporo, no hi ha ni una acotació en les meves obres. Aleshores, el procés, he de començar des del principi a fer un nou procés de creació per crear l'espai escènic. Va donar la coincidència, aquestes coses de la vida, per temes de producció, que l'he acabat dirigint jo, m'he permès fer coses que a vegades la prudència no em permet i estic molt contenta. És diferent de les obres que he fet fins ara perquè crec que m'ha posat a mi com a directora en risc i m'ha agradat, m'està agradant. M'he permès barrejar llenguatges, m'he permès barrejar tons, m'he permès introduir coreografia. Treballo d'aquesta manera perquè a mi el que més em fa gaudir i el que més turment em dona la vida, i no puc evitar cap de les dues coses, és el procés creatiu. Aleshores, l'escriptura és un procés creatiu que em fa patir moltíssim i també em dona molta felicitat, i el procés creatiu escènic exactament igual. I són molt independents, en el meu cas. L'espectador veurà una peça que és àgil, que és curta, on passen moltes coses, algunes coses passen alhora, veurà una peça de consum ràpid i digestió lenta. L'Anabel Castan i la Laura Calvet són unes actrius amb les que jo treballo molt a gust i que ens entenem molt bé, i ja tenen un pòsit a dins de l'obra anterior, de Pruna. Llavors, Pruna ens ha donat molt impuls per anar cap al Salvador Dalí em fa cosa, tot i que són dues peces molt i molt diferents. Jo estic segura que quan fem l'obra deixaran el cor i l'ànima a l'escenari, però és que estem als assajos i ja ho estan fent. Hi ha uns artistes que hi han col·laborat i que la fan molt rica, als quals jo estic molt agraïda. Un d'ells és el Nando Porcalla, que ha fet el cartell, les imatges del cartell, i juntament amb l'Òscar han fet uns vídeos, que són uns loops, perquè no tenim escenografia, sinó que tenim projeccions, i llavors les composicions musicals del Sergi Andrades. El Sergi Andrades és un músic amb el que jo he treballat ja en bastants muntatges, ens entenem superbé, és un músic fantàstic, un dissenyador de so extraordinari, amb una sensibilitat extrema, que entén els textos molt bé i que posa música al recorregut emocional que fan les actrius i que és molt bonic. Estem treballant encara, per tant no puc dir gaire res de les llums que farà l'Anna Espunya. Ens ha ajudat en el moviment escènic i en la coreografia l'Encarni Sánchez, que és també una meravella. Estic com eufòrica perquè comencem a veure el resultat de la peça i a mi em sembla que pot ser una obra molt interessant que produeixi molt gaudi en els espectadors. Almenys a nosaltres ens està fent gaudir moltíssim el procés.